Hola, com esteu? Doncs avui vull donar-vos la bona nit en aquest espai en directe que faig des de I Love Life i només donar-vos uns tips, no?, per poder anar relaxant-nos progressivament abans d'anar a dormir. Doncs, per exemple, apagar la televisió, ja no connectar-nos al mòbil, també doncs, agafar les nostres lectures per tenir-les a prop i doncs, motivar-nos a un bon llibre abans d'anar a dormir. També escriure coses boniques, no? Com també, per exemple, un diari d'agraïment, escriure poemes, escriure, si volem començar, escriure una novel·la, un relat, un microrelat, coses que ens han passat, un blog, però a mà, o sigui, escriure a mà en l'esborrany, etc. No escriure res a l'ordinador, no posar-nos a l'ordinador a aquestes hores de la nit, sinó tot escrit a mà, amb llapis, o si pot ser, o amb bolígraf. Vale? Dibuixar també va molt bé, uns dibuixos que siguin relaxants també, o sigui, coses boniques, no?, que ens vagin bé. També visualitzar coses que volem que ens passin o coses que ens han passat boniques i que ens donen bones remembrances, bons records i que ens fan treure un somriure, no? Posar-nos música agradable, que us agradi més, doncs, sons binaurals, música clàssica, jazz, tot que sigui una mica relaxant. No us poseu rock ni coses d'aquestes a aquestes hores, però hi ha gent que es posa rock per la nit i li relaxa, o sigui que això cadascú que triï el que vol, mentre no molestem els veïns, lògicament, no? Que sigui una música tènue, que no molesti. I doncs, si tenim mascotes, doncs estar al costat de les nostres mascotes i acariciar-les, perquè, per exemple, un gat relaxa moltíssim, no?, amb el ronroneig aquest que fan, o el gos amb el seu, també, no?, lògicament amb el seu amor, que són tan carinyosos, el que sigui també, no?, fa molt bona companyia, estar al costat de lògicament, dels nostres familiars, si tenim fills, filles, doncs fer companyia, doncs ja ara és molt tard, però abans, no?, doncs llegir-los contes, i això també relaxa molt, sobretot també acompanyar-los a dormir, tot això també fa aquest ritual, no?, que ens relaxa també. Després nosaltres ja, poc després, també anar-nos a dormir, etcètera. Coses que ens relaxin i que ens motivin i que estiguem contentes, i que ens podem anar a dormir de la millor manera possible. A una meditació d'agraïment, meditacions relaxants. Tant, si ja sabeu fer-les, doncs les feu vosaltres mateixos, i si no, doncs escolteu una guiada. Jo una opció que molt bona és que si poses al YouTube, a l'ordinador, disculpeu la tos, aquestes hores de la nit que ja estic gravant, llavors, si tu apagues la llum, el YouTube es queda, per exemple, amb una música d'aquestes de meditació, de sons binaurals i això, es queda i pots anar escoltant aquella música. No és molt recomanable això, perquè no va bé que tinguem ja el wifi encès. Vale? A millor apagar tots els wifis, perquè quantes menys ones tinguem, millor dormirem, no? És una opció. Amb l'Alexa també us podeu posar música relaxant que soni, i llavors això sí que no té moltes... Bueno, sí, el wifi que tingui l'Alexa, però bueno, que no és una cosa... Si és només un aparell que tingui wifi o el que sigui, tampoc serà molt. No tingueu molts aparells amb wifi encesos, això sí, ¿vale? O la ràdio, que deixeu la ràdio amb música clàssica, també, això relaxa moltíssim, també. Cosetes així, ¿vale? Coses que ens facin entrar en un ambient relaxant, no? I finalment ja anirem dormint. Fer-vos unes herbes calentes, bebetes calentes de qualsevol tipus. Només l'aigua calenta en si ja relaxa. Després amb tots els tipus d'herbes que relaxen, no?, també. I sobretot intentar evitar els ansiolítics, que jo cada cop ho dic, gairebé sempre ho dic als meus
als meus podcasts, i és que la veritat que només serveixen per quan tenim molt dolor en algun moment donat, però tenen tantes contraindicacions i creen tantes addiccions que hem d'evitar-los al màxim. D'acord? O sigui que, i també tot tipus de medicació, tota la que, quanta menys medicació prenem, que prenguem la bàsica, millor. Doncs res, espero que aquestes coses que us he comentat us vagin bé i ens retrobem aviat aquí a I Love Life amb la Clencultura Laura Clemente. Adéu.